gràcies, senyor Batlle, per la vostra acollida. Bona nit, nens i nenes de Sant Pau, municipi de Subirats, capital de la Vinya. El viatge ha sigut llarg, però finalment hem arribat. Venim de molt lluny i molt carregats, tot i que no tant com altres anys. Com sabeu, el món està passant per un moment complicat, però per aquest motiu creiem necessari somriure i compartir, ara més que mai. Tant hagueu donat la carta a un dels nostres patges, o l'hagueu enviat per correu, ens han arribat totes. Les hem llegit molt atentament i encara que algunes són molt llargues, hem intentat carregar bé la carrossa per poder complir gran part dels vostres desitjos, malgrat que també hem fet encabir un saquet de carbó. No heu d'oblidar que hi ha moltes persones al món i hi ha d'haver regals per a tothom. Sigueu solidaris, compartiu i valoreu-los. Recordeu que teniu molta sort d'haver nascut en aquesta part del món, perquè el més important ja ho tenim. És molt important cuidar el planeta. Els papers i els plàstics de les joguines s'han de classificar correctament. També cal dosificar l'aigua, apagar els llums quan no siguin necessaris i utilitzar el transport públic, encara que s'hagi encarit. Cuideu molt els amics i la família. L'amistat és molt important, perquè quan menys us ho penseu, més necessitareu els vostres amics i amigues. Amb ells i elles compartiu els moments bons i us recolzaran en els dolents. No us capfiqueu massa en els problemes, perquè tal com venen, se'n van, tard o d'hora. Tampoc us entesteu a fer plans i gaudiu de la vida. I per acabar, sobretot aneu a dormir d'hora i deixeu-nos alguna coseta per recuperar les energies i poder continuar el nostre camí. Porteu-vos bé, que nosaltres treballem tot l'any vigilant-vos. Bona nit, salut, pau, amor i alegria. Casa no hi ha fred i més ganes.